A continuació, Tribuna Tarragona. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a una nova edició de la Tribuna Tarragona, aquest programa que impulsem dos mitjans de comunicació de la ciutat, aquesta casa, Ràdio Ciutat de Tarragona, i també la revista Fet a Tarragona. Una nova edició del programa que fem en ple confinament i, per tant, també amb unes condicions i característiques especials. Avui el convidat del programa és Jordi Fortuny, el segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, responsable de serveis centrals de economia, de neteja, però també, per exemple, el president de l'empresa municipal de transports. Amb ell hi ha molts temes d'interès i, precisament, després de parlar d'economia, de pressupostos, dels canvis de modificatius de crèdit i dels propis pressupostos d'aquest 2020 a la ciutat de Tarragona, li preguntem al senyor Jordi Fortuny per una proposta del grup municipal de Ciutadans que demana ajornar la renovació de la flota d'autobusos municipals per reservar aquests diners a atendre les necessitats bàsiques en un context de crisi sanitària, econòmica i social. Una petició de no renovar de moment la flota d'autobusos que, com dèiem, ha fet el grup municipal de Ciutadans. Senyor Fortuny, vostè com ho veu? Doncs veig que, per una banda, primer agrair la proposta, perquè d'alguna manera estem davant d'una proposta que es pot estudiar, que la podem parlar i que podem arribar a alguna conclusió. Francament, jo no en soc partidari. No en soc partidari perquè la renovació de la flota d'autobusos ha de ser una constant. Hem de comprar, hem de renovar de l'ordre de 4-5 autobusos a l'any, perquè així la vida de l'autobús, l'edat mitjana de l'autobús, doncs baixi com a mínim un període de 9 anys, no? Que no tinguem autobusos més vells de 15 anys, que tinguem autobusos moderns, que tinguem autobusos que contaminen menys, que tinguem autobusos híbrids, que tinguem autobusos que d'alguna forma siguin confortables, perquè vivim en una ciutat de població esmicolada, en una ciutat on l'autobús és important. Heu de pensar que a Tarragona té 10 milions de passatgers anuals de l'autobús, quan, per exemple, a Reus només en té 2 milions, i això és degut a la configuració urbana de les dues ciutats, i per tant és un tema importantíssim, és un tema cabdal, el que l'autobús sigui un medi modern, eficaç, el millor dotat possible. Jo crec que en aquest sentit no crec que sigui prudent no continuar aquesta qüestió que ja es va iniciar de renovació de flota o paralitzar-la, perquè en tot cas el que hem de demanar és que el remanent de l'Estat el puguem utilitzar i llavors sí, fem inversió en altres coses. Jo de moment això no ho portaria, però hem de parlar i s'agraeix les propostes. També porta el tema de la neteja, és el responsable polític de l'àrea de neteja, aquí també hi ha hagut un canvi durant aquestes setmanes, progressivament, no sé si ja des d'ahir dilluns s'ha tornat al servei d'abans, ens comentava el tema dels autobusos a partir de la setmana que ve, en el tema de la neteja s'ha tornat ja pràcticament al servei d'abans de l'estat d'alarma, i en qualsevol cas, creu que caldrà fer com una operació especial de neteja, d'intervenció durant les properes setmanes per recuperar, entre cometes, també tot el temps perdut durant aquests dies anteriors? Jo crec que no hem perdut el temps. O sigui, temps perdut crec que no n'hi ha, perquè tampoc ens el podem permetre en qüestions de neteja. En tot cas, ara els efectius estan, tots els escombriàries, que bàsicament, és a dir, gent que va amb la senalla i l'escombra pel carrer, aquests s'han incorporat ja al 100% aquesta setmana. Tenim encara tot el tema de les deixalleries, que s'obriran les deixalleries el dissabte i aquesta setmana es fa la recollida a domicili de mobles. Les deixalleries, diguéssim, com que encara la mobilitat està restringida, vull dir, no té sentit obrir les deixalleries en aquests moments, però a més perquè ara tenim una esbranzida molt forta d'actuació amb el que és la recollida domiciliària, i el que estem fent precisament és abordar aquesta recollida durant aquests dies el màxim possible. Hi ha serveis que d'alguna manera canvien, perquè evidentment doncs, no tenim
la recollida d'escoles, encara la recollida comercial la tenim doncs molt, molt, molt reduïda. En conseqüència, doncs, el que sí que és reforçant aquelles àrees que són àrees de rec i àrees de desinfecció, com teníem fent fins ara. Tornem a tenir alguns problemes, no l'acabem de sentir, no l'hem acabat de sentir bé aquesta última resposta, però mirem de recuperar el millor so possible. Vaig acabant, senyor Fortuny, amb l'entrevista. Li pregunto també pel tema de personal. Abans de començar l'entrevista en directe, ens deia, fora de micro, que avui hi ha literalment quatre persones treballant presencialment al Palau Municipal, a la plaça de la Font. Vostè, de fet, ens està parlant des del seu despatx a l'Ajuntament. Com anirà la tornada progressiva? Com serà aquesta tornada progressiva, si és que es fa, al treball presencial dels tècnics i funcionaris de l'Ajuntament de Tarragona? O creu que es mantindrà bona part de la feina a través del teletreball? Tot el que pugui ser, es pugui fer amb teletreball, avui per avui, es farà amb teletreball. Hi haurà una entrada, i tot el que no pugui ser amb teletreball, evidentment haurà de cobrir-se diguéssim, tots aquells serveis que s'han de fer presencialment. Ja en aquests moments ja estan funcionant tots els serveis presencials a nivell de brigada, de nivell de parcs i jardins, a nivell de tots aquests serveis que, evidentment, s'han de fer presencialment. Les obres municipals també estan tirant endavant. Tot per la resta, mentre es pugui mantenir la situació de confinament, o diguéssim, la situació de teletreball, es mantindrà. Però vaja, això en qüestió de 15 dies anirem trobant-nos ja en una situació més normalitzada. Ho anem analitzant i ho anem fent setmana a setmana i anem progressant en funció de les directrius que també treu el govern, que les treu d'avui per demà i per tant també t'obliga a i a reprogramar totes les accions, això per una banda, i per altra banda, doncs, en base a la necessitat. El que sí que estem fent és ara programar tot el que són neteges, desinfeccions dels centres, i estem en aquesta fase abans de tot un protocol de neteges. Ja per acabar, senyor Fortuny, li pregunto per la política impositiva. Aquesta setmana s'han de cobrar pagaments fraccionats de l'impost de béns immobles, d'escombraries, entre d'altres. Per cert, que Junts per Tarragona, el grup municipal de Junts per Tarragona, ha reclamat una nova moratòria. En relació a això de Junts per Tarragona i en general a la política impositiva que pot haver-hi tant aquest any com en el futur, quina és la posició de l'equip de govern? A veure, primer, no fem cap favor retardant els impostos. Això vull que quedi clar. I en tot cas el que fem és facilitar el pagament dels impostos. I vam dir que es podien arribar a pagar també amb una nova modalitat que vam treure arrel del coronavirus, el fet de poder pagar els impostos en 6 mesos a partir del juliol. És aquesta la facilitat que s'han de donar, perquè no podem eliminar els impostos. No podem eliminar els impostos. I no podem eliminar els impostos per raons òbvies. Per tant, en aquests moments, el que sí que podem fer és, en tot cas, donar facilitat. I en tot cas, quan se'n diu, rebaixem d'aquí, que ja ho fem, que ja ho fem. Les taxes sí que les hem tocat i les treballarem per rebaixar. Quan se'n diu això, doncs, ara... Tornem a tenir problemes. Ara és que francament no el sentim. Senyor Fortuny, a veure si podem recuperar millor un millor so, que l'hem tingut durant bona part de l'entrevista. A veure, senyor Fortuny. Sembla que no. Sembla que hem perdut aquesta connexió de qualitat. Bueno, la connexió no l'hem perdut, la connexió la mantenim, però no el podem escoltar. Estem mirant a través del control tècnic si podem recuperar, però... A veure, senyor Fortuny, hem perdut el so. A veure, ara? Hola. Ara sí. Hola. Sí, ara sí que el sentim. Que
que dèiem de, amb el tema de l'impositiu, dèiem que no fem cap favor si allarguem o retardem el cobrament dels impostos. En tot cas, el que estem fent és donar facilitats i donar facilitats a poder pagar els impostos en 6 mesos a partir del mes de juliol. I això és el que recomanem. Fem el pagament en 6 mesos. Vull dir, no estem fent cap favor ara en retardant-los, perquè els impostos al final s'han de cobrar, vull dir, s'han de pagar. Vull dir, per tant, no estem aquí. I en tot cas, quan se'm diu, escolti, no, miri, elimini els impostos, baixi les taxes, faci, sí, que ja baixem de taxes, que ja hem dit que per la part comercial treballarem el tema de les escombraries d'aquests mesos i fem les rebaixes de les subvencions adequades i que es passarà a l'octubre i ja ens ho compromès, com l'aigua, etc. És a dir, tot això ja està en el paquet del que anem a fer. Però quan se'm diu, escolti, elimini els impostos, elimini, no cobri, no sé què, dic, bueno, doncs molt bé, i que elimini... Tenim realment dificultats, així que l'hem sentit bastant bé aquesta última resposta, senyor Fortuny, però torna a fallar el so. Així que, com que era l'última pregunta, li agraeixo especialment la seva presència en aquest Tribuna Tarragona. Ens ha ajudat a aclarir algunes coses enmig de tantes incerteses econòmiques que vivim tots plegats i, per tant, també l'Ajuntament de Tarragona. Així que li agraeixo que hagi compartit aquesta estona amb nosaltres, amb els oients del Tribuna Tarragona i amb els companys periodistes. Jordi Fortuny, segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, responsable de les àrees de personal dels serveis centrals i d'economia, entre d'altres competències de l'Ajuntament. Moltes gràcies per compartir aquesta estona. Gràcies i fins la propera. Gràcies, adeu-siau. Nosaltres fem ara una petita pausa després d'aquesta entrevista a Jordi Fortuny i de seguida tornem a saludar els companys Octavi Saumell i Jaume García. Ricard Lahoz. Ara obrim la segona part del Tribuna Tarragona d'aquesta setmana. Després de l'entrevista al segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament, Jordi Fortuny, és el moment de tornar a saludar els companys periodistes. Avui ens acompanya l'Octavi Saumell, del Diari de Tarragona. Octavi, bon dia de nou. Hola, bon dia. I també saludem Jaume García, director del Digital Tarragona 21. Jaume, també, bon dia de nou. Hola, bon dia. Després d'escoltar l'entrevista amb Jordi Fortuny, tot i que hem tingut alguns problemes de so, és evident que això de les tecnologies també té algunes contrapartides negatives, té molts avantatges, però també alguns inconvenients. En fi, ha fet alguns comentaris concrets de determinades mesures, com per exemple el tema dels autobusos, com la represa ja del servei de la neteja més o menys normal, però també ha fet en fi, un comentari o valoracions més globals. Si us sembla, comencem per aquí. Amb què us quedeu, Octavi? Amb què et quedes del que ha dit Jordi Fortuny en aquesta entrevista? Bé, amb una doble vessant, no? Per una part, la part política, que la setmana que ve comença una ronda de contactes amb els partits de l'oposició per intentar consensuar aquest pressupost que es va aprovar el mes de desembre i que ara s'haurà de canviar en una gran part, vaja, les previsions que s'havien aprovat, sobretot amb la CUP, s'hauran de tocar doncs, en bastant percent important. I en aquest sentit, el Jordi Fortuny segueix a l'espera del govern central a veure si pot fer servir el 100% del romanent, no? Que en el cas de Tarragona són 6,2 milions d'euros i que ara mateix només estaria autoritzat a utilitzar-ne 1,2, no? Hi ha 5 milions d'euros aquí que estan ballant i que serà important doncs, precisament per aquestes negociacions amb els partits de l'oposició. No? Per altra banda, em quedo també amb la frase final de que els impostos no es poden eliminar. L'Ajuntament ha passat avui ja doncs, els impostos fraccionats i en fi, totes les peticions veïnals i del sector econòmic s'ha tornat a passar. Llavors, la moratòria ha sigut d'un mes, no? Llavors estarem a les esperes d'aquestes negociacions la setmana que ve. De moment, PSC i Ciutadans s'han obert bastant a negociar doncs, els nous comptes i no sembla que hagi de tenir massa problemes al govern municipal per tirar endavant aquests canvis, no? Mm-hmm. Jaume, un primer comentari del que ha dit Jordi Fortuny. Sí, primer que no hi haurà amnistia fiscal, és a dir,
impostos zero no, és una opció que no... De fet, em sembla que pocs ajuntaments, o pot no dir cap que ho tinguin endavant, per tant això queda descartat, se seguiran les mesures de moment que s'estan fent fins ara, fins que no es coneguin més determinacions del govern central, més imposicions pel desconfinament palatí. I l'altra és una cosa que potser no s'ha comentat massa, però que es diu genèricament, però que s'hauria de començar ja a plantejar més seriosament, que és que com queda la ciutat de cara al desconfinament total o parcial que viurem. És a dir, com quedarà de tocada la ciutat. Això, evidentment, l'Ajuntament ho està analitzant, ho està estudiant, però és el gran tema. Com queda el comerç, com queden els serveis, com queden les empreses, com queden els autònoms, com queden els restaurants... En fi, quina és la situació, quin és el capteniment, la previsió que hi pugui haver de... Hem parlat fins ara d'ERTOs, haurem de començar a parlar segurament de suspensions o de tancaments, no? Suspensions de pagaments i de tancaments d'empreses. Jo crec que aquest és el tema principal, junt amb el tema del pròpiament sanitari, que és que bé, és una cosa que ja no depèn de Tarragona, ni depèn de l'Ajuntament, sinó que com evolucionarà la pandèmia més de cara al futur i com ens hem d'adaptar. No? Ens hem d'adaptar en el tema del teletreball, ens hem d'adaptar però també en altres circumstàncies, com per exemple amb la qüestió de les retallades sanitàries que ara s'han visualitzat, què fem amb el tema sanitari a nivell ja de Catalunya i a nivell fins i tot d'Espanya. És a dir, hi ha una sèrie d'incògnites que fonamentalment van amb aquestes dues línies, que són la situació econòmica, de què ens trobem, quina Tarragona ens trobarem d'aquí una setmana, d'aquí uns mesos, i com queda la part sanitària. Mm-hmm. Està clar que vivim en un món, en un ambient de ple d'incerteses i d'incògnites. Sobre aquesta vessant més política que comentava l'Octavi, creieu que precisament la gestió de la crisi sanitària amb un govern petit, però precisament per les circumstàncies actuals, creus, Octavi, que pot facilitar la governança com a mínim aquest any o fins i tot durant tot el mandat, el fet de que tothom hi posi de la seva part i també els partits de l'oposició per aprovar pressupostos o modificatius de crèdit o altres mesures importants d'ajudes a sectors, com ara deia el Jaume, que poden estar molt afectats, a sectors com el petit comerç. Creieu que precisament, encara que el govern sigui petit ara mateix, doncs es pugui governar, entre cometes, més fàcil que abans de la pandèmia? Octavi? Sí, jo crec que bueno, ja s'ha vist en els darrers plens, no? PSC i Ciutadans... Especialment significatiu és el tema de Ciutadans, no? Que estan facilitant doncs, ja els modificatius de crèdit. Recordem que ja es van aprovar l'increment d'impostos al mes de desembre o novembre, doncs anem als vots de PSC i Ciutadans. Llavors, també són uns pressupostos que, en part, la part impositiva, també són responsabilitat del PSC i Ciutadans, que van aprovar les ordenances fiscals, no? Amb l'abstenció de Junts per Catalunya en alguna votació i l'oposició també de la CUP en algunes, no? Hem de tenir en compte també que el PSC, bueno, el PSOE, està governant a l'Estat. Aquí la posició del PSC és una mica complicada, no? Perquè també està depenent del que faci el seu propi partit a Madrid. Llavors, penso que el PSC serà un aliat en aquesta fase doncs, del mandat, que ara d'aquí 3 setmanes ja farà un any de les eleccions municipals i Junts per Catalunya té la presidència de la Generalitat, no? Llavors, també doncs, és copartícip de la gestió del desconfinament del govern autonòmic i jo penso que, doncs, que el govern en minoria segurament seguirà uns quants mesos més. Estem en un període, hem de tenir en compte que vindran segurament eleccions a finals d'aquest any, principis del 21, si estem a menys d'un any, segurament, i aquí es poden teixir noves aliances de cara al futur. També a Tarragona el PSC està pendent de la resolució del cas Inipro, jo penso que depèn de com vagin doncs es podrien establir doncs, noves pactes, noves aliances, i crec que estem en un període doncs, a l'espera, amb calma tensa, i ara mateix estem amb el Covid, no? Estem ara mateix ja amb un tsunami, estem tots amagats, i d'aquí a poc traurem el cap per la finestra i el que deia el Jaume, mirarem el panorama que ens ha quedat, el que s'ha de reconstruir a nivell comercial, a nivell cultural, a nivell del teixit associatiu,
i crec que en els propers mesos almenys ve el calma política d'espera, doncs aquest canvi que comento cap a finals d'any, que també anirà en relació del que passi a nivell autonòmic, segurament. Mm-hmm. Jaume, com ho veus, el tema més des de la perspectiva política que comentava? Sí, políticament jo crec que els partits s'han donat compte, els de l'oposició, que amb una crisi tan seriosa com aquella ara, no poden fer una actitud a la contra, crítica d'una forma molt, molt profunda. Potser una mica l'excepció sigui el PP, que segueix tenint una posició, diguem-ne, relativament dura, no? Però tant Ciutadans com el PSC o fins i tot la CUP han canviat el seu discurs, s'han acostat al govern, perquè jo crec que els castigaria molt, fins i tot electoralment, que tinguessin una altra posició. Val? La gent no entendria entrar en guerres partidistes quan la gent està confinada a casa i quan hi ha gent que està morint a les residències. Llavors, això és un xip que l'han canviat, que s'han adaptat, i sí que és veritat que hi ha situacions que juguen a favor. La posició del PSC des de fa uns mesos, que ja semblava que podia haver un acostament previ al que s'està produint ara, perquè ara hi ha una facilitació de les coses. El Jordi Fortuny va dir molt clar, no? Que està gairebé molt sedicent, no?, de com està actuant l'oposició. Per tant, jo crec que no tenia altre remei que fer això. Val? El govern, si estés a majoria, estaria en millors condicions, és evident. Ja ho demanava el mateix Fortuny ara, no pas en minoria. A l'equip de govern li ha volat pels aires el programa d'aquest mandat, igual que han passat amb tots els ajuntaments. La crisi del coronavirus sanitària ha fet volar totes les previsions que hi havia i, per tant, ara estem, doncs, cap tributari, doncs, amagats, intentant solucionar el dia a dia i intentant superar els milions de treballs que et comporta. No? Per tant, jo crec que aquesta situació ha de continuar, en principi. Ja veurem més endavant com van els esdeveniments. Hi ha diferents opcions a que entrin a governar, o no entrin a governar, pot entrar a la CUP, pot no entrar, pot haver algun tipus de cosa amb el PSC. Bueno, això és molt aviat per dir-ho, però jo crec que en tot cas el bon rotllo que hi ha ara és el que té més sentit. Mm-hmm. Tot ha saltat pels aires, amb això estem d'acord, i agafant també les paraules del Jaume d'abans, allò, ara quan sortim a la finestra o al balcó i comencem aquest desconfinament, veurem la magnitud de la tragèdia. Octavi, quins sectors o quins aspectes de la vida de la ciutat creus que es poden veure més afectats? Petit comerç, restauració, turisme, i creieu, tots dos us ho pregunto, fins a quin punt les ajudes de l'Ajuntament fins ara, clar, estem encara molt al principi, van en el bon sentit i si creieu que poden ser suficients per, entre cometes, reconstruir la ciutat, no? I agafo també una paraula i un verb que va utilitzar l'alcalde Pau Ricomà fa unes setmanes. Quins sectors, Octavi, veus més tocats i que poden sortir més tocats i fins a quin punt l'Ajuntament els pot ajudar? Home, avui aquest matí sentia a la ràdio que el sector turístic suposa un 14-15% del PIB català, i especialment a la Costa Daurada i especialment a la nostra demarcació, és un sector doncs, clau. Tenim bars, cafeteries, restaurants, hotels, càmpings, apartaments. Vull dir que tenim un sector doncs, que depèn de la mobilitat turística doncs, molt important. Jo penso que el que anirà a més llarg pla segurament serà un sector doncs, que és molt important a Tarragona i a Salou, com pot ser, per exemple, el l'oci nocturn. Crec que les discoteques, per exemple, el sector Port Aventura, tot aquest sector doncs, es veurà molt, molt perjudicat. Ja veurem el petit comerç que reclama ajudes. L'Ajuntament doncs, té aquesta partida d'augment de 300.000 euros doncs, pels propietaris doncs, que rebaixin el lloguer als negocis que s'han vist afectats per l'estat d'alarma. Tot el que és relacionat amb el turisme, oci, comerç, doncs ho passarà, serà segurament el que ho passarà més malament. Recordem que el petit comerç no és d'ara. Fa molt de temps que ve reclamant ajudes, tirant enrere de com va venir el Corte Inglés, les grans superfícies, la lluita doncs, amb els grans equipaments comercials, la desertització del centre, fa temps que en parlem, i ara doncs, segurament l'Ajuntament haurà de dur a terme doncs, accions per dinamitzar una miqueta tot això, no? El panorama que ens ve és complicat. Vindrà un estiu doncs, segurament sense turisme internacional. Haurem d'apostar doncs, pel turisme nacional si podem i serà com fer un reset, no? No sé si a nivell doncs, de recomposar doncs, tot el sector econòmic, la nostra
producció doncs, del PIB, no? No sé si això s'haurà de reconfigurar tot plegat, però el que està clar és que l'estiu serà un estiu diferent. Avui traiem, no?, el diari doncs, que els museus, per exemple, encara que puguin obrir d'aquí poc, doncs tampoc doncs, saben encara doncs, com podran fer. En fi, tot aquest sector doncs, és el que necessitarà més ajuda i, sobretot, que hi hagi coordinació entre administracions. El que deia el Jordi Fortuny, doncs, que les ajudes que doni l'Ajuntament no vagin en contra de les que pugui donar l'Estat o la Generalitat, no? O la Unió Europea. Segurament aquí la Diputació hauria d'anar també doncs, a endeutar-se per ajudar els petits comerços, els petits ajuntaments. I la situació és aquesta. Ara mateix el nostre principal PIB ve del turisme i està clar que aquest any serà excepcional. Mm-hmm. Jaume, com ho veus? Mira, jo veig que segurament necessitarà més suport econòmic, és a dir, l'Ajuntament haurà de posar més diners, segurament. Tots aquests sectors que comenta l'Octavi són realment els més afectats, a Tarragona ho veiem claríssimament, el comerç, la restauració, el turisme, l'autònom, que no pensem mai en l'autònom, que aquests ho són, però també hi ha altres que ho són, els advocats mateixos, els arquitectes, bueno, que ho estan patint, ho seguiran patint, i per tant jo crec que és evident que per la magnitud que té caldrà més ajudes, però també segurament caldrà més ajudes de l'Estat, més apoderament de l'Estat, probablement també de la Generalitat, de totes les administracions en general i de la Diputació. S'hauran de revertir més diners, fins i tot finalistes, terminals per intentar pal·liar la situació. La situació serà completament nova. Haurem d'intentar buscar la part positiva de la part negativa. El teletreball, per exemple, és una part positiva, val? Però, per exemple, en turisme ens pot canviar molt el panorama. Nosaltres, ara de l'Octavi, tenim un turisme massiu. El de Salou, penso, molt més massiu que el de Tarragona o el de Cambrils. Serà massiu en el futur o no, ja no ho podrà ser perquè hi haurà un cert confinament o un compartiment o un tancament d'habitacions que no permetran el volum que es movia abans? Els aeroports tindran tant de volum de gent com tenien abans o no el tenien? Probablement ens haurem de readaptar amb això. Unes crisis que suposarà tancaments i suposarà atur, però probablement també amb oportunitats per fer coses noves. Per exemple, no agafar el cotxe, moure'ns més amb autobús, moure'ns més amb transport públic. És a dir, hem de buscar solucions positives, igual que s'ha dit ara, que estem teletreballant i hem descobert que els ajuntaments estan preparats, estaven preparats per fer teletreball, no ho sabíem, i potser ells tampoc ho sabien i hem descobert que ho poden fer. I ara potser no cal que anem a Barcelona i podem fer una videoconferència aquí i solucionem un tema de desplaçament i despeses. Resumint, caldrà més diners segur i caldrà canviar la mentalitat perquè la situació serà molt diferent de la que hem viscut pel que diuen els experts. Estem en mans dels sanitaris i dels experts. Estem davant d'un canvi d'era, segurament, d'un abans i un després, no? D'un canvi de paradigma, que és el que es diu molt aquestes setmanes. Acabem, companys, només un apunt personal, com porteu el confinament, treballant com a periodistes, bàsicament, des de casa. Estem ja a la 8a setmana de confinament. Octavi, tu com ho portes? Prou bé? Bé, la veritat és que el que dèiem, no? El que deia el Jordi, hem descobert doncs ara el Jitsi com estem, amb el Zoom, el Hangout, estem teletreballant, fent teleentrevistes. Sí que es troba a faltar doncs, el que s'ha dit sempre, no? El factor humà, el caliu, doncs, no només la redacció, doncs, també el caliu d'anar a fer un tema, doncs, de veure la gent, els periodistes, l'essència del periodisme és trepitjar carrer i hem estat setmanes que ara que no ho hem pogut fer, no? Sembla que ara, doncs, si Tarragona, per sort, pogués entrar a la fase 1 a partir de dilluns, doncs s'obririen més portes, però no, m'estic autosorprenent de com ho portem i de que puguem treure un diari cada dia doncs, de 56 o 64 pàgines. Tots estem fent un esforç brutal. És veritat que el teletreball doncs, és productiu, però bueno, aquí també l'autocrítica de que el teletreball és bastant més esclau. Vull dir, estàs tot el dia connectat, estàs permanentment mirant el mail, estàs permanentment doncs, pendent de la feina. També perquè hem patit un teletreball molt confinat i que no hem pogut doncs, pràcticament sortir ni res. Ara doncs, que podem començar a sortir, podem començar a fer esport i si entrem a la fase 1 ja hi haurà més, una mica més de llibertat, doncs també el teletreball serà diferent. Esperem. Mm-hmm. Que estem a la 8a, doncs que no n'hi hagi massa més. Tenim una gran capacitat d'adaptació. Tu també, Jaume, ho portes prou bé? Ho porto bé perquè jo soc molt casolà. Aquestes coses, doncs mira, m'adapto bé, no? Jo soc molt de casa i els digitals, doncs ens movem molt,
fent servir el portàtil amunt i avall, estan confinats o no, ja ens movem així. Nosaltres vam decretar confinament el 10 de març, abans que ho fes el govern, i estem tots treballant des de casa, però clar, falta el contacte. Pot ser un digital, és més difícil canviar-hi, això n'estic convençut, perquè jo he estat 20 anys al diari i m'imagino ara pensar com puc fer el diari des de casa, com parlo amb el maquetista, com parlo amb el company, com no sé què. M'imagino, no?, que m'ho deu fer, no? Això sí que és un examen, Fer un digital és relativament fàcil perquè ja és l'entorn amb el que et trobes. Ja. També una mica confinar el digital, no? Mm-hmm. Tots ens estem adaptant amb aquesta nova etapa. Octavi Saumell, del Diari de Tarragona, Jaume García, del Tarragona 21, moltes gràcies també per compartir aquesta estona de programa amb l'entrevista amb Jordi Fortuny i aquesta estona de tertúlia i d'anàlisi. Gràcies, companys, i fins la propera. A veure si ens podem trobar aviat aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies, que vagi bé. Gràcies als dos companys. Avui hem compartit amb ells aquesta estona de tertúlia d'aquest Tribuna Tarragona, el tercer programa que hem fet en plena etapa de confinament. Gràcies per la vostra companyia. Esperem que el programa hagi estat del vostre interès i ens tornem a veure en la propera edició. Adéu-siau, que vagi bé. Bon dia.